quan jo us vaig proposar de musicar els poemes vau dir sí perquè és el rock, i després al final, quan un cop llegits vau posar-vos-hi amb entusiasme, a mi em va passar una cosa semblant. Jo li demano això en el Borja i a la Mire perquè em sembla que són dues persones que ho poden fer bé, i després, un cop reps el resultat final, dius, hòstia, això és la bomba. Les lletres t'estan donant unes imatges molt bèsties d'un elefant sòrdid, un amor foll, un amor animal, tal, i clar, tu te flipes. I això, aquesta flipada la tradueixes musicalment i sense cap prejudici. Llavors, a l'hora de cantar-la, me l'he clavat dins i he intentat treure de la millor manera possible. És un acte de resistència el que han fet també, un acte de resistència íntima i també de recerca. I han trobat un equilibri perquè jo que he tingut la petita sort de poder veure les dues coses, al final el que el transporta el llibre i el que et diu la música, amb allò que són els poemes, et diu el mateix, la música i les paraules, perquè al final transporta reflexions, emocions, a sentiments o a pensaments. Arriscant-nos el risc de sense xarxa, l'interrogant ens farà seguir el fil. Les respostes seran fora de mapa i no ens caldrà permís.